comencem el Consell de Barri de Galbany. Deixaríem fins a 3:15 per recollir preguntes i a partir d'aquí doncs, tancaríem la recepció de papers. I bé, l'ordre del dia d'avui és les normes de reguladores de participació ciutadana que hi ha un procés en marxa de revisió de les normes de participació ciutadana que no regulen ara mateix el que són els òrgans de participació com el Consell de Barri, perquè això és una fase posterior, perquè els òrgans de participació com els Consells de Barri estan subjectes a les normes reguladores de funcionament dels districtes, però sí que d'alguna manera el que fa és definir aquells canals que a partir de, si tot va bé, a partir del juliol vinent, doncs s'obriran nous canals per poder incidir en la política municipal. Per tant, ara estem en aquest procés de revisió que va començar a l'abril passat. Ara estem en període de delegacions de 3 mesos, que s'acaba el 22 de juliol. Tota la documentació es pot consultar al web decidint.barcelona i bueno, us explicaré... i el dia 20 de juny, el dia 20 de juny a Vila Florida, a les 6:30, s'explicarà el que explicaré jo ara, però més en profunditat i es faran doncs, una sessió amb divisió de grups, depèn de la gent que vingui, perquè si teniu preguntes més concretes d'aquell aspecte específic que s'expliqui, doncs les pugueu fer. Per tant, ara us faré 5 cèntims del que suposa aquesta revisió de les normes reguladores de participació ciutadana, que és un procés que no hem començat nosaltres, sinó que ve del mandat anterior, però que, pel que fos, no va poder prosperar i el nou mandat doncs, es va reemprendre aquesta feina, també a petició de les entitats, i el que s'ha fet és un procés de diàleg bastant intens amb diferents entitats, amb consells territorials, amb persones expertes en temes de participació ciutadana i dinamització del moviment ciutadà, i també amb els grups polítics municipals. El que aporta aquesta revisió de les normes de participació ciutadana doncs és, en primer lloc, potser la idea més important és el de la iniciativa ciutadana. Amb la iniciativa ciutadana es poden obrir nous camins que són, doncs... tinc la xuleta aquí, si no ho sap greu. Tornaré enrere per remarcar una mica els punts. Amb la iniciativa ciutadana, que potser és la idea més important d'aquesta revisió, el que es pot fer és proposar punts de l'ordre del dia a plenaris o comissió, en els consells plenaris de districte, la posada en marxa de processos participatius, que són processos de debat d'alguna iniciativa que s'hagi de dur a terme o que es plantegi portar a terme. I, per tant, en aquests processos el que serà, doncs, hi haurà un procés d'informació de les diferents opcions perquè tothom pugui posicionar la seva visió. I després d'aquest procés d'informació hi haurà un diàleg. Bueno, tot això estarà fixat amb una sèrie de criteris i també hi haurà uns òrgans que regularan que el procés es desenvolupi amb totes les garanties. També amb la iniciativa ciutadana es poden proposar la creació d'òrgans de participació o l'aprovació o modificació de normes municipals o la sol·licitud de realització de consultes ciutadanes. No sé si veu sentir fa 2 mesos o així que idealment el proper mes de maig s'obrirà una setmana en què es podran plantejar doncs, diverses consultes ciutadanes que prioritàriament són d'àmbit de ciutat, però no es descarta que puguin ser de districte. O també amb una iniciativa ciutadana es poden convocar consells de barri. Els criteris per tirar endavant la consulta ciutadana, que també està subjecta a uns, a
uns criteris perquè es pugui desenvolupar estrictes i que també està subjecte a la supervisió d'uns òrgans que vetllen perquè aquesta iniciativa es desenvolupi amb totes les garanties i que, per tant, es pugui arribar a un d'aquests 5 punts, 6 punts que pot promoure la iniciativa, doncs la iniciativa ciutadana s'ha de restringir a les matèries que han de ser de competència municipal, no es poden vulnerar drets fonamentals i només es pot plantejar una matèria per cada iniciativa. Per tirar endavant una consulta, un procés participatiu o incloure punts de l'ordre del dia, s'han de recollir un nombre determinat de signatures a través de la iniciativa ciutadana. En l'àmbit de districte, doncs, estem parlant d'aquestes xifres. I això és per cada districte de la ciutat, s'ha determinat el nombre de signatures que cal per cadascuna dels camins que pot començar la iniciativa ciutadana. I en el cas de Sarrià, doncs, estem parlant de 4.400, si és d'àmbit general, i per processos participatius, òrgans de participació, 3.000, o per incloure punts de l'ordre del dia en els consells de districte o plantejar convocatòries de consells de barri, estaríem parlant de 1.500. Com hem dit, el 19 d'abril passat va començar aquest procés d'exposició pública, que repeteixo, podeu trobar, si esteu ja interessats, a consultar tota la documentació al web decidim.barcelona, allà hi ha tot el recopilatori del que s'ha anat fent. I llavors, fins al 22 de juliol, hi ha tot aquest període d'al·legacions que amb la sessió del 20 de juny proper, doncs serà un procés més dins d'aquest període d'al·legacions en què totes les aportacions que vinguin de vosaltres doncs les podreu, seran recollides i tingudes en compte. Per tant, com deia, es convocarà sessió extraordinària el 20 de juny a Vila Florida a les 6:30. Aquesta era una mica per fer-vos 5 cèntims, per convocar-vos el 20 de juny. Si voleu alguna pregunta, potser la deixaríem després del punt de Can Ferrer, perquè la persona que ha de presentar el projecte doncs, té certa pressa i per tant ara passaríem al punt de Can Ferrer. Obriríem un torn curt de preguntes pel tema de participació i passaríem al tema de mobilitat, que potser és el més important del punt de l'ordre del dia avui. Per tant, si us plau. Molt bé, ell és el Jordi Romedo de BIMSA, que presenta el projecte de... BIMSA va encarregar del projecte. Sí. D'acord, val. Doncs ell presentarà el projecte que s'està redactant de Can Ferrer. Bona tarda. Suposo que coneixeu el tema. Aquesta és una torre amb un jardí que formava part d'un conjunt on, a més, hi havia una instal·lació, diguem, industrial, una fàbrica, diguem, que s'ha segregat de la parcel·la original, que tota aquesta finca de Can Ferrer està qualificada com a espai públic, com a 6B, en el Pla General Metropolità, que ha estat abandonada durant moltíssims anys, amb la qual cosa la situació que ens hem trobat a l'inici de fer projecte era terrorífica i es va haver de fer prèviament en el projecte nostre un treball, diguem, de neteja intensiu, de revisió dels exemplars d'arbres i arbusts que estaven, diguem, morts o en situació molt dolenta, i de consolidació de l'edificació
que és la que, diguem, centralitza aquest espai, no? Al carrer Fons 12. Bueno, en la imatge aquesta ja es veu, no hi ha, l'edifici està sense cobertes, no únicament això, sinó que a més estava en una situació realment de perill greu per a les persones només d'acostar-s'hi, no? Algunes imatges d'aquest estat actual, les fotografies corresponen a diferents moments abans o després de la neteja. Hi havia també, encara es veuen aquí, diguem, unes colònies de gats impressionants, diguem, que l'Ajuntament... Sí, perdona? Que ha hagut, diguem, de resoldre aquest tema per poder-hi actuar. Colònies de gats que estaven cuidats, i ben alimentats. Bueno, aquestes són imatges de... I aquí es comença a veure l'edificació, que són bàsicament els murs, les parets exteriors. Hi ha una imatge interior que també dona idea de com està l'edifici. L'edifici, clar, centralitza aquest espai i la primera cosa a explicar és que, en tant que no de forma immediata es podrà, diguem, o està previst, diguem, abordar, diguem, la restauració o el que s'hi hagi de fer amb aquest edifici, etcètera, etcètera, el projecte s'ha plantejat en dues fases o etapes, de manera que la primera plantegi la utilització més àmplia possible del jardí, de l'espai públic, i d'alguna manera precintant l'espai de l'edificació per garantir la seguretat, diguem, de les persones mentre no es pot, diguem, atacar, diguem, el que s'hagi de fer amb les restes d'aquesta edificació. D'alguna manera, molt gràficament, el que proposem és que hi hagi un encintat, diguem, de l'edificació o de les restes de l'edificació, deixant un mínim d'espai perquè s'hi pugui treballar en el seu moment. Les dues fases aquestes, bàsicament, en quant a superfície, ja es veus, són 60-40, de manera que la primera fase és més important que la segona i inclou aspectes com la totalitat, diguem, de la tanca al carrer Fons 12, no? El plantejament d'aquest jardí és que el verd sigui l'element predominant, és a dir, que sigui un lloc d'estada, tranquil, d'anar a llegir. La vegetació s'ha plantejat d'una forma densa com perquè no, que l'espai verd no sigui, diguem, un lloc atractiu per, diguem, no sé, per l'entrada de gossos o per... és a dir, que es preveu, diguem, que tots aquests espais, totes aquestes taques verdes, siguin allò molt codulles d'arbust, per tant, la sensació que es tingui al passar per aquí sigui d'estar atrevessant d'alguna manera un espai molt verd. Hi ha uns elements vegetals que una mica ens donen també pistes sobre quines espècies hem de seguir utilitzant. És a dir, per tant, el que fem és o bé plantar més elements dels que hi havia hagut de la mateixa espècie, o bé crear espècies, i les espècies noves que es fan són elements molt autòctons, com garrofers o alzines elements, diguem, i també el sotabosc, és a dir, els arbustos que tinguin relació amb aquest tipus de vegetació. Per tant, una mica el que es planteja és no un prat de gespa, ni molt menys, sinó uns espais on els arbustos siguin de portada mitjana
i per tant sigui allò que tingui més presència en tot aquest espai. Aquí, bueno, es veu el que passa quan no saps què... Per tant, aquesta és la primera fase, i doncs aquí la segona que completaria l'espai. En la primera fase, com també veurem, s'ha plantejat ja la realització dels dos punts d'accés en aquest jardí. És a dir, hem respectat el punt d'entrada, que a més està perfectament arreglat amb allò alineat amb el carrer, i per tant això ho conservem com una referència clara. A l'espai és molt planer, el qual vol dir que es desenganxa una mica del pendent del carrer Font 12, però l'espai de dintre ho és, excepte els punts, diguem, les dues rampes, ara n'hi ha una, i aquest és un tema que encara estem en discussió, però en principi hi hauria un accés que no arribaria a rampa perquè tindria un pendent menor del 6% i per tant doncs, seria innecessari, i que seria, no sé si es pot assenyalar res amb això, bueno, si poso amb el cursor sí, mira, no. Això. Bueno, aquesta en principi és la rampa més suau perquè té un desenvolupament més llarg, i seria una rampa que no arribaria, al 6%. I aquest d'aquí, bueno, la reflexió és, si col·locar-hi, perquè aquest és el que apuntaria més directament a l'edifici, doncs estem una mica entre si fem una rampa amb un pendent més gran que obligaria a prendre totes les mesures de doble barana, indicadors de canvi de paviment, etc, etc, o faríem directament unes escales per a les persones que puguin triar, diguem, d'anar per la rampa o per l'escala. No? Aquestes són, diguem, una mica imatges dels alçats de l'edificació. En tot cas, no hi ha tampoc una certesa que sigui l'opció que es prengui. Al final, la vegetació és allò que més força ha de prendre en el jardí. En principi, aquest jardí, com s'ha dit, diguem, és un jardí molt planer, i el que es planteja és, diguem, uns recorreguts. Sí, em sentiu? O... Ah, perdó. Una miqueta més ràpid. Ah, disculpeu, doncs sí, aniré més ràpid. Sí, sí, teniu raó, disculpeu. Bueno, la idea és que hi pugui haver, a banda, diguem, dels espais, diguem, de circular, etc., hi hagi uns punts d'estada on s'hi col·loquin uns elements de mobiliari que no són habituals, que siguin taules, unes taules amb cadires, que és un element de mobiliari que ens sembla que més puguin servir, doncs, per apropar-hi cadires de rodes, etc. Això està pensat, i que sigui un punt, diguem, de lectura o el que sigui. Aquí hi hauria tot la relació d'elements de mobiliari i paviment. En aquesta mida no es pot llegir res, per tant ho saltem. La fase 2 seria completar això. Aquest seria un detall de la tanca d'entrada. Això és important. El que es pretén és que des del carrer es vegi sempre tot el jardí, és a dir, que no sigui un lloc ocult, sinó que també per qüestions de seguretat i per d'alguna manera per visió de l'espai. Llavors, el que es faria és retallar tota la tanca del carrer fins al nivell del paviment interior, i a partir d'allà fer una tanca calada que permetés la visió de l'interior. Respectem bàsicament, diguem, els pilars que conformen, diguem, aquest vestíbul existent, que serien detalls, etc. I aquí sí que es veuria, diguem, tota la transparència que ens deixaria fer el nivell de la tanca aquesta nova.
significa, diguem, correspon al nivell interior. Aquests serien... Hi ha una qüestió que a nosaltres ens sembla que està bé, que és que la separació entre una fase i la segona la fem amb un tipus d'element que pot ser reciclable fins i tot en la segona fase del projecte. Això dependrà una mica de l'estat en què es trobin alguns elements de vegetació que estan allò amb, així és, amb una salut intermitja, diguem. Però permetria que tots aquests elements no s'haguessin d'enderrocar, sinó que es poguessin fer servir o en aquest mateix espai o en un altre. Els criteris de jardineria els he explicat al començament i em sembla que és important, és a dir, manteniment de les espècies existents, reproduint-ne més i completant-les sempre amb vegetació diguem, autòctona. No? Aquí es veuria una mica més la tanca, que té una part ampla i uns elements estrets, que aquestes parts amples són... estan formades amb gavions, que són aquests elements amples amb una xarxa metàl·lica plena de pedres d'alguna manera, no? I que seria opaca en els seus primer mig metre, i després seria transparent perquè les enfiladisses poguessin funcionar. Una altra qüestió important és les façanes d'aquest jardí. Les façanes d'aquest jardí han de ser molt verdes. Per tant, la façana aquesta que assenyalo i aquestes han de ser façanes, diguem, simplement que amb les enfiladisses les ocupin i les mitgin, mentre que aquesta d'aquí, que dona a un futur edifici que s'ha de poder construir, que és un edifici aïllat i que per tant tindrà un espai no edificat de 5 metres entre la tanca i l'edifici, ha de ser calat també segons la normativa urbanística, i per tant es planteja, diguem, una part opaca petita, la que permet la normativa, i després calada, disculpeu. Això seria tot el conjunt. La divisió entre un i l'altre s'ha fet amb un cert criteri també de seguretat, és a dir, que no quedessin racons. Haguéssim pogut extendre això més cap aquí, però ens haguéssim ja quedat en punts de difícil visió. Bueno, aquí, repetint el que dèiem, els criteris de selecció dels elements vegetals, espècies nostres, diguem, del lloc, reposició d'espècies existents, i algun element també que permeti donar una mica de color en alguns d'aquests elements. Per exemple, en les façanes que estan ben solellades, diguem, les que doncs hem posat, diguem, elements que no requereixen tant que requereixen sol, mentre que la part ovaga doncs hem posat enrere hèlix que, diguem, que no necessita els elements de jardineria, si algú té interès, però són els que abans hem explicat, espècies que ja existien, alguns que n'hem posat de nous. Aquí hem separat els que són existents i els que afegim, diguem, d'alguna manera, i els que afegim són molt, diguem del lloc, no? Xipresos, oliveres, en fi, alzines, garrofers, etc. I elements urbans, el paviment serà un paviment de saulor sòlid. Aquest és un paviment que no té que té un tacte, diguem, com de saulor, però és resistent al desgast. A més, ja s'ha previst, diguem, el gruix suficient com perquè pugui resistir el pas dels vehicles de manteniment que necessàriament hi hagin de ser, diguem, d'alguna manera, no? Vehicles per l'enllumenat, etc. No? De totes maneres, per dimensionar els espais aquests de moviment de les persones només en un lloc s'ha anat a una amplada gran, perquè només hi ha un element que necessiti l'entrada del camió a escala. Els altres poden entrar, les reparacions es poden fer amb una escala habitual i no cal entrar vehicles. Aquesta imatge d'aquí seria una cosa semblant a el que estava plantejant de gavions i per tant que seria reciclable. Els elements aquests són imatges indicatives, diguem,
del mobiliari. Aquí la imatge que han posat del banc és un banc gran, en principi serien taules petites, quadrades, allò per dues, tres persones, amb un parell de llocs que siguin un lloc que sigui adequat, doncs, això, per llegir o per conversar, etc. La il·luminació amb projectors LEDs de baix consum i ja està. Finalment, dir que la fase primera té un cost que s'ha previst del 70% del total, és a dir, que perquè la major part de les coses importants s'avancen en aquesta fase. Amb el cost aquest que aproximat que esteu veient, les obres, la previsió és d'inici a novembre i es preveu una durada de 6 mesos. Ja està, gràcies. Molt bé, gràcies. Si us sembla, ara fem... o sigui, hi ha el tema següent, que és el pla de mobilitat, que també és una mica llarg. Obrim un torn de preguntes per aquest tema, perquè ell se n'ha d'anar. Per tant, agrupem de 5 en 5 i intentem respondre-les, d'acord? Llavors, qui té preguntes d'aquest tema? 1, 2, 3, 4, 5... Bueno, per ordre, sisplau. Vull preguntar, jo desconeixia què es pensava fer en aquesta finca. És una finca que està força vora d'un pis i que sempre porto ja més de 50 anys aquí en aquest barri, i sempre havia pensat que el dia que passés a ser municipal potser es podria fer alguna cosa. I descobreixo, pel que sembla, que els plans d'usos de la finca ja estan definits, ja s'ha decidit que hi posarem plantes. O en cas poden fer opcions, o es poden fer plantejaments o propostes d'usos que es puguin donar en aquesta finca municipal. Pregunto. Ha estat obert? Ha estat tot ja pactat, tot ja decidit i tot definit? O encara hi ha opció en què els veïns poden decidir o poden plantejar propostes? M'he oblidat de comentar una cosa, és que tenim la novetat en aquest consell, en aquesta tongada de consells de barri, que per fer les actes hi ha gravació de vídeo. Per tant, ho dic perquè qui no vulgui o li faci cosa sortir gravat, doncs que ho sàpiga i bueno, que quedi constància. Abans fèiem les actes, les enregistràvem i fèiem una transcripció. Això suposava un esforç tècnic important i ens és més senzill per tenir constància de tot el que es parla, doncs, amb el registre via vídeo. Per tant, doncs, queda dit i si us plau, digueu el nom amb les intervencions i bueno, seguim. Jordi Pajarissa, he fet la intervenció i era per preguntar si hi ha tot definit o si es poden fer propostes, etc. I de quina manera es poden fer les propostes, es poden vehicular, etc. Hi havia més mans, hem dit de fer grups de 5, intentem... Val, vostè? A part que és la tercera o quarta vegada que sento explicar això, jo em pregunto per quina raó, en comptes d'explicar-ho tantes vegades, no us heu posat a fer les obres ja. Bueno, a arreglar el jardí, perquè el que necessitem és un centre cívic. Punt 1. I ja que no tindrem un centre cívic i aquest desapareixerà, m'agradaria saber, com a mínim, si tindrem un jardí infantil aquí, a Can Ferri. I quines activitats es podrien desenvolupar per part dels veïns en aquests jardins? Gràcies. Bona tarda. Jo em dic Eduard de Vilar i també soc veí antic del barri. No sé per quant temps perquè estic en vies d'extinció, diguéssim. Volen treure. Bueno, anem al que toca. El tema dels jardins, jo us volia fer un comentari perquè potser seria una novetat. Els vials, normalment de parcs i jardins, acostumen a estar ple de sorra, no?, o de terra. Quan plou es queden tots enfangats i quan fa calor i no plou, la pols pel vent embruta totes les herbes, totes les plantes, tots els arbres. Llavors aniria bé si hi ha els que surten de nou, com podria ser també la reforma del Tura Parc, és que tot el que siguin vials vagin asfaltats o amb gravilla o amb el que sigui, de manera que eliminem la pols i el... Moltes gràcies.
A veure, sóc Antoni Molís d'aquí al barri. La primera, la qüestió de Can Ferrer, sabeu que ens ve gràcies al mandat anterior, gràcies a que aquí ens portaran una edificació d'un altre barri. Aleshores, aquesta edificació es construirà aquí a la banda dreta que veieu, en un edifici. S'agradaria saber quina alçada tindrà i com impactarà això en un futur sobre aquest edifici. S'ha parlat de només la primera fase, per tant tindrem una valla aquí. Suposo que amb aquest mandat no sé si es farà alguna més. La pregunta és si es farà la segona fase, quan es farà. I sobretot això, quan es farà un equipament que és el que esperem veure allà, perquè portem molt de temps demanant un centre cívic, un equipament que faci teixit social a la part de baix de la Via Augusta, i aquesta era la nostra esperança, però estem veient que aquest mandat, en lloc de tenir aquest equipament, perdem el centre cívic ara on hi som ara, i ens quedarem amb un nivell d'equipaments inferior a el que teníem el passat mandat, que està ja prou malament. Gràcies. Fem una última d'això i de torn i després continuem. Hola, bona tarda. I em dic Araceli i volia saber, perdoni, perquè potser jo estic una mica antiquada, val? Però no he sabut veure si es mantindria l'entrada només per al fons 12, perquè vostè ha dit dues entrades, i on és l'altra, sisplau? També al fons 12, ara té raó, ho hauria d'haver assenyalat. Val. I després li volia preguntar una altra cosa. Saben què faran amb aquest edifici? Jo no. Vale. I després una altra cosa, tampoc he vist aquí com es faria la tanca, és que amb aquest planol, vostès perdonin, però jo no me n'entero gaire, perquè vostès han posat, suposo que el blanc és l'edificació, sí? Sí, sí. Vale. La mantindran? Sí. De moment el projecte el que fa és protegir aquesta edificació. Si no n'hi ha res que protegir. És a dir, no s'enderroca. Val. I el que es fa és tancar-lo perquè ningú pugui entrar a Sant Jamal. Val, però això ja està tancat. S'ha de fer d'una forma més... No, que obliguen els jardins, això vostè jo no... Bueno, li volia dir una altra cosa. Tampoc veig la separació que n'hi ha entre l'edifici de mà esquerra, mirant del fons 12, que n'hi ha, no sé, allí n'hi havia una casa que semblava de masovers, van llançar la casa aquesta, no sé si vostè la coneixia, que tenia les tejas de ceràmica. Vull dir, i aleshores vull dir, no es veu això. I després volia dir una altra cosa. Jo estic molt interessada perquè casa meva dona aquesta part. Aleshores vull dir, jo vull saber l'altura. A mi totes aquestes coses que vostè m'ha dit dels arbres i tot això semblen molt bé, però a mi em sembla que això és l'últim que es tindria que fer. El primer de tot és saber primer què faran amb l'edifici. Si ho faran nou o no, segon quina altura tindran. Estic d'acord amb el senyor aquell que deia si nosaltres els veïns podem participar en el que vostès pensen que posaran allà. Perquè vull dir, el senyor ha dit del centre cívic, perfecte, jo vull una biblioteca, també perfecte, el que sigui. Però vull dir, és que el que ens han explicat, perdonin, però a mi em sembla que és el final. I després, el dels diners, tampoc ho entenc gaire, perquè el que vostès estan fent ara, i perdoni, jo no soc molt intel·ligent, però penso que no tenen que fer res ara si no saben el que faran. Perquè vull dir, és començar les coses per el tejado, ¿vale? Vull dir, és millor que primer pensin tot això i després els veïns decideixin amb una consulta que serà després de juliol si això volem un centre cívic o volem una biblioteca o volem el que sigui. Molt bé. A veure, intentem organitzar-ho. Qui més vol preguntar de Can Ferrer? Dues preguntes més? Val. Vostè ja ha preguntat? No. Doncs fem tres més i les contestem totes de cop. Aviam, des de l'Associació de Veïns de Sant Gervasi Sud, sabíem que al setembre es començaríem i em penso que aquest senyor ha dit el novembre. Per tant, ja es retrassa tres mesos. Estem d'acord en que el vial sigui, com deia aquell senyor, empedrat o alguna cosa. L'alçada dels arbustos ens fa molta por que no passi com a la Gala Presídia, que són tan alts com les persones actualment.
podrien que fossin baixos i es veiessin els arbres. La reixa de la porta de la reixa actualment és reixada, però té un ferro darrere que tapa la visualització. Esperem que no tapi la visualització. Parc infantil, com han dit algunes persones, pensem que a la Gala Placídia ja n'hi ha i a la plaça Cardona també. Per una altra banda, esperem doncs, que sigui com Camp Muñoz, que no s'hi deixen entre els gossos. I la pregunta és, què es fa amb els gats? Perquè pensem doncs, que ara ja s'haurien de treure i ningú de l'Ajuntament ens ha dit res. I com que l'associació de gats vols que hi sigui, doncs resulta que amb ells els hi dieu que sí i a nosaltres ens dieu que no ho sabem. Voldríem resposta. Gràcies. Hola, bona tarda. M'agradaria proposar, sisplau, que en el nou projecte, aviam si podria ser possible, fer una zona d'esbarxo pels nens i les nenes d'esportiu. O sigui, igual que està a Vallcarca, o quatre canastes i dues porteries és suficient, o sigui, no un poliesportiu, però sí que tindre en compte alguna cosa pels nens i les nenes que volen fer esport i que si no tenen un club privat, doncs no poden. Primero de todo, Laura Márquez, considero la propuesta, no acabo de entender muy bien cómo se ha empezado a decidir cómo se quiere hacer este proyecto. Primero de todo, el presupuesto considero que es demasiado alto para lo que se propone hacer ahí. Y segundo, considero que se tiene que decidir qué se hace con esa casa primero y luego decidir todo lo que se hace alrededor. Aquí tienen un parque para niños que da pena. Hay muchos niños en este barrio y son el futuro. Y lo que me parece totalmente irresponsable es no prever algún sitio para niños. Porque las personas mayores se pueden ir a Collserola a pasear. Dues preguntes, de fet, sóc Esther Coll. Primera, a la segona fase, quan es calcula que es pot començar? Vull dir, quina, si hi ha alguna data. I segona, el garatge que hi ha al costat, quan es pensa demolir? Perquè també tindrà influència amb l'assumpte del jardí, de totes les obres. Bueno, hi han sortit com molts temes. Jo us contesto com les preguntes que hi ha hagut sobre les fases o sobre per què comencem pel jardí, si s'ha decidit quin és l'ús de l'edifici, etc. Sona bé? A mi em sona així. S'ha començat per la part del jardí perquè hi havia una qüestió de manteniment i de l'estat en què es trobava aquest espai i pensàvem que era, si no podíem disposar de tots els diners per fer la inversió, per emprendre com rehabilitació de l'edifici, com a mínim estava bé adequar doncs, la zona del jardí. Com veieu, està prevista en dues fases, precisament pensant en que en una primera fase per desvincular l'àmbit de jardí que no quedaria afectat per unes eventuals obres en l'edifici i la part que sí. Per tant, farem fase 1, que és la que veieu, no sé si veieu, no? Que és de la línia blava a la dreta, que queda com exempta o no altera o no afecta la intervenció sobre l'edificació, i en una segona fase es faria l'altra part del jardí. Sí que està pensat, evidentment, fer un procés participatiu sobre l'ús de l'edifici. El que sí que hem previst també és una mínima inversió que suposi que no es deteriori més l'edifici. Per tant, sí que en paral·lel a l'execució del jardí es farà una intervenció perquè l'edifici no es degradi encara més, que sabem que està força degradat. Per tant, a més hi havia una iniciativa que vam estar parlant amb algun veí en el seu dia sobre un procés, no?, que es volia com posar en prova un procés participatiu per part dels veïns, em penso que és aquest senyor que hi ha al final, i per tant ho tenim molt present, i això doncs, la voluntat que tenim és doncs, de fer-ho d'aquesta manera. Per tant, fase 1, jardí, recuperació del jardí, en aquest espai no està previst cap ús infantil ni cap ús esportiu, ni per mida ni per les condicions del lloc, i creiem que hi ha alternatives, en podem parlar, vull dir, si algú té algun problema concret, doncs en podem parlar sobre quins espais alternatius per a aquest ús en concret doncs hi ha el més a prop possible d'aquest entorn. Creiem que, tot i les mancances del districte, doncs alguns espais hi ha.
Sobre la possibilitat de l'ús del centre cívic, doncs, l'altre dia parlàvem del pla d'equipaments, per tant, és una possibilitat perfectament vàlida. El que hem de fer, insisteixo, primer és la intervenció sobre l'edifici perquè no es deteriori més, i en qualsevol cas farem un procés participatiu, evidentment, per veure quin és l'ús que ha d'acabar tenint. Sobre qüestions més tècniques, s'ha comentat el tema del sauló, no sé si ho vols comentar tu, el tipus de solució del paviment, el tema de les entrades també. Sí, tinc això. El calendari. Sí, bueno, la qüestió, diem, de calendari l'hem establert conjuntament amb IMSA en funció dels criteris, diguem, de tramitació de tot el procés, de licitació de les obres, etc. Vull dir, això té unes condicions. El projecte en aquests moments, també per informació de vostès, diguem, està amb anàlisi per part dels diferents àmbits, diguem, de l'Ajuntament tècnics, que han de donar les seves observacions sobre cadascun dels aspectes d'enllumenat, de sanejament, de jardineria, etc. És a dir, estem en aquesta fase. El nostre encàrrec és un projecte de tot el jardí excepte l'àmbit de l'edificació. Per tant, nosaltres el projecte que fem? Fem dues fases pensant que s'executarà primer una i per tant que l'altra s'ha de preveure com serà, però sabent de que es farà en un altre moment. I per això ha sigut necessari, diguem, preveure aquests elements de transició provisionals que després puguin ser aprofitats i no llançats, diguem, pensant doncs, en que no es pot saber, almenys nosaltres no podem saber, ni l'ús que tindrà això ni en quin moment es farà. Entenc que hi ha voluntat de continuïtat, però amb tot no ens correspon a nosaltres. Nosaltres, diguem, estem projectant el jardí. El jardí, que és un jardí petit, perquè l'edificació, diguem, es menja i determina una part important, i que s'ha plantejat no com un jardí on hi pugui haver espais per diferents coses, sinó que és un jardí tranquil, de passejar, de reposar, de llegir, de conversar, i no s'ha previst, en aquest sentit, espai de jocs infantils, no s'ha previst, perquè això, diguem, la dimensió d'aquest espai, com deia també el regidor, diguem, no ho permet, és a dir, i podria entrar en contradicció amb altres usos que poguessin derivar de l'ús diguem, de l'edificació en el seu moment, depèn de la decisió que es prengui. El que sí que hem previst amb el jardí és que hi hagi un espai davant de l'entrada d'aquest edifici o del que hi pugui haver en el seu moment on pugui servir per fer-hi petites audicions, tot d'una escala petita, que és l'escala d'aquest espai. És a dir, a vegades, diguem, veiem un... Ja sé que vostès el coneixen millor que nosaltres, segurament, aquest espai, no? Però des del punt de vista d'un jardí urbà on es pretén, com sempre, treure-li el màxim rendiment social i d'usos, aquest és un espai petit. I llavors el que hem volgut és que allò que dominés fos de vegetació, no vegetació que tapi res, evidentment, això estem d'acord, és a dir, de vegetació, simplement, quan em referia que els arbustos... no han de ser, diguem, gespa a terra perquè s'hi codin els gossos, sinó que ha de ser un... t'has de sentir emparat, diguem, d'aquesta vegetació, però permetent veure, diguem, l'arbrat, tant el que existeix com el que s'haurà de plantar. S'ha fet una certa reserva inclús en el pressupostària perquè es puguin plantar elements d'una certa dimensió, és a dir, perquè el jardí no sigui un jardí d'arbrets ridículs amb un tutor, sinó que hi pugui haver almenys uns quants exemplars potents que donguin també dignitat a allò que es fa nou i no es vegi avergonyit per lo existent. Aquest espai, diguem, central, és un espai que, pensant en les escales, si és que finalment això acaba tenint aquesta mateixa conformació, pugui permetre, diguem, una utilització també, diguem, puntual de
petits actes de barri, tot amb l'escala d'això. El tema del paviment, estem d'acord amb les coses que s'han dit, és a dir, el sauló sòlid es diu sauló perquè té color de sauló i perquè diguem, té un acabat semblant, però és un paviment que aguanta camions de tres eixos, per dir-ho així, si es fa amb les condicions adequades. Per tant, el que s'ha fet és aquest paviment que pugui admetre el pas ocasional dels vehicles de manteniment, perquè això no es faci molt bé en quatre dies, però que en canvi tingui el color aquest que li demanem al sauló, però que després ens genera doncs, això que abans ha dit, no? És a dir, quan plou doncs es fan xaragalls, quan fa vent s'omple no sé què, és a dir, s'ha tingut molt present aquesta qüestió. S'ha treballat també amb els tècnics de l'Ajuntament pel tema de mirar que el desguàs de les aigües, diguem, siguin el més correcte i generi el mínim de manteniment. El tema de la transparència de la reixa, això és important, és a dir, tant la porta com tot el reixat del fons 12, que té les dues portes, i això m'he oblidat de dir-ho, i ara aprofito l'observació. És a dir, la porta principal és la que existeix, que és la que ve enfocada pel carrer, i per tant aquesta és la que li donem mantenim, diguem, aquesta preeminència. Però, a la vegada, plantegem una entrada, una segona entrada, també al fons tots al final del terreny, que permeti dues coses, és a dir, un accés de servei a l'edifici un cop estigui en ús, amb l'ús que sigui, i a l'edifici que sigui, i que també permeti desvincular l'execució de les obres del jardí. És a dir, el que no tindria sentit és que haguessin de travessar el jardí quan s'estiguin fent les obres de reconstrucció o restauració, el que sigui, d'aquest edifici, i per tant, llavors, aquesta segona entrada, diguem, formarà part del conjunt quan s'hagi acabat, diguem, l'execució del jardí, i en una primera etapa servirà per, diguem, no sé com es va entrar en darrere. El tema del cost, aviam, el cost, es tracta de fer les coses amb les qualitats que requereixen, és a dir, no hi ha luxes excessius, el que hi ha són materials que tinguin un comportament estable al llarg del temps, un manteniment mínim. Ens hem gastat alguns calerons amb l'arbrat perquè volem que ja quan s'inauguri el primer dia allò sigui un espai que tingui la calidesa i d'això que ha de tenir aquest d'això, per tant aquest és una, això és una previsió de costos, diguem, el nostre pressupost de la primera fase és un pèl més baix, però entenc que es fa una reserva perquè no hi hagués després dificultats. El temps de realització de les obres de 6 mesos, aquest és perfectament viable de la primera fase, i per tant, diguem, això vol dir que amb un temps raonable es pot tenir un jardí que nosaltres creiem que pot ser molt agradable, però molt enfocat a aquest diguem, ús de lloc recollit, tranquil, etc., perquè la seva dimensió, que torno a dir, no dona per fer-hi tots els usos que un espai verd pot arribar a tenir. Diguem, aquest és espai és un jardí, diguem, d'una torre, i és un dels jardins petits d'aquest tipus de torres. O sigui, per tant, diguem, focalitzat en això, entenent que els altres usos pues, s'han de resoldre d'alguna altra manera. Molt bé. A mi m'agradaria fer unes puntualitzacions. Bueno, el tema de Can Ferrer s'ha estat parlant, com ha dit alguna persona aquí, ja des de fa temps. Per tant, sentim si és la primera vegada que vostè sent que se'n parla. I per què es fa un jardí? Doncs perquè, igual que falten, que ho reconeixem, equipaments,
aquí al districte, però no és l'única part de Barcelona que falten equipaments. Ens podem posar a l'Eixample i podem veure una gran illa deserta d'equipaments. Vull dir que això no és un consol, però ho hem de tenir en compte també. En el sentit que la ciutat la fem a poc i l'intentem fer de la millor manera possible. I per què dic això? Perquè aquí falten equipaments però també falten espais verds. Per tant, aquí intentant obrir aquesta primera fase de l'espai de jardí de Can Ferrer, el que pretenem és esponjar una mica el barri i oferir llocs d'estada i de repòs tranquil per tal que doncs, la vida sigui una mica més agradable enmig de la grisor de les parets de les cases. El tema dels gossos, bé, intentarem que la presència sigui la mínima possible per tal que no es deteriori excessivament el jardí. Però aquí també és una qüestió que ens afecta a tots i totes, en el sentit que hem de ser corresponsables en el manteniment de l'espai públic. El que no podem fer, i malgrat que s'intenta, és posar vigilància a tots els punts del barri i del districte, perquè els recursos són els que són, malgrat que ja estem treballant, perquè al llarg del 2018 intentarem anar avançant amb el tema de la policia de proximitat, però això és un procés a llarg termini que abans estarà obert al jardí, abans que no tinguem aquesta policia de proximitat que d'alguna manera ens ajudarà, però que tampoc, insisteixo, serà la solució definitiva a tots i cadascun dels actes d'incivisme que es produeixen als nostres voltants. Per tant, aquí tenim una responsabilitat nostra d'intentar d'alguna manera primer educar les generacions que venen i després si veiem coses que no ens agraden doncs intentar-les dir de la millor manera possible perquè el qui comet la infracció doncs d'alguna manera se senti avergonyit del que ha fet. I què més volia dir? Gats. Els gats la previsió és traslladar-los. I pel que fa a zones d'esbarjo, d'esport, recordem que hi ha el tema dels patis oberts de les escoles. Menéndez Pelayo, l'Institut Menéndez Pelayo a les tardes està obert al pati i a l'escola Poeta Fuix també. Per tant, això són dos espais propers en què el jovent pot fer activitats d'esport. Pel que fa al primer punt, hi ha alguna pregunta? Si no, passaríem al tercer punt. El primer punt, Aquest ja hem tancat les preguntes. Hem tancat les preguntes amb aquesta senyora. He dit, hi ha algú més que vulgui preguntar a Can Ferrer? Hem fet, llavors, per anar avançant. No contestar-ho del garatge. Bona tarda. El garatge és una finca privada i encara no tenim cap projecte de llicència d'obres que hagin presentat. Per tant, no els hi podem dir quan s'enderrocarà i quan es farà l'edifici. Però s'enderroca segur? Sí, s'enderrocarà i es farà allà un edifici. Això es va fer una modificació de pla general que va incloure la finca de Villa Eurània, va incloure aquesta finca i va incloure una finca del carrer Bellesguard. Aquí es va fer una transferència de sostre d'edificabilitat per dotar en aquesta finca d'una major edificabilitat i així ens aconseguir els jardins aquests de Can Ferrer. Llavors, afegim això, que el projecte contempla que no hi serà l'edifici del costat, per tant, ara hi ha una tanca calada contra aquesta paret. Aquesta paret que després no hi serà. Quan desapareixi, hi haurà això, no? A l'edifici... Les zones verdes han de ser calades. Sí, i a l'edifici nou que es farà no es farà adossat en el jardí, sinó que té una distància, no recordo, de 5 metres, o sigui, se separarà 5 metres d'aquest jardí. Val. Aquí, a veure, és curt, sisplau. Si es podia opinar o no. I llavors, o en quin moment podien aportar propostes, etcètera. No he fet cap pregunta i sí que la podia fer. La pregunta o plantejament que vull fer és que marquen... Bueno, ja va robar perquè no hi hagi soroll. Realment, al barri, malgrat que ens diguis que potser a Menéndez Pelayo o a una altra escola, el dissabte a la tarda està obert, realment es perd l'oportunitat que ni tan sols hi hagi a una pista, a algun lloc públic de poder fer esport, que en tot el barri
Hi ha el Turopark, que és un espai per poder anar a relaxar, llegir, fer el que vulguis. Hi ha un espai mínim, petit i obert, per tant no pot fer cap altre tipus d'intervenció que la que s'ha fet a Cala Placídia, i està més o menys ben resolta, però hi ha un altre espai ara petitó on anar a passejar al carrer Montaner, aquí al costat, però no hi ha ni un sol lloc públic que puguin nanos, que ja sé que no voten, però són els nostres fills, i que puguin senzillament anar qualsevol dia de la setmana a un lloc públic a poder fer dues pilotes, a poder fer qualsevol cosa. No n'hi ha. Ja sé que dieu d'equipaments, però és que, escolta, si es plantegeu un jardí i plantegeu tot això, que repeteixo, tothom n'és fet de tot, i jardins ens calen a tots, i de la gent gran per anar a passejar i sortir, i la gent jove també, però realment és que no hi ha res, absolutament res, des de fa molts anys, en tota la zona aquesta, des de Diagonal amunt i des de no sé on fins a no sé on. Com que no hi ha res, això que era una finca petita, però una cosa simbòlica que permet una petita part de la parcel·la, vol reutilitzar posant dues cistelles o no sé què, el que sigui, el més comú per anar-hi a qualsevol dia, qualsevol cap de diumenge, qualsevol altre moment que hi hagi, que els nanos s'esvergeixin i puguin anar a fer alguna cosa, doncs espera aquesta oportunitat, vol dir que realment, el que deies, hi ha altres llocs. Jo et repto ara mateix aquí, a tu i a qui sigui, a dir algun altre lloc que pugui ser, perquè no hi és. Com que no hi és, em sembla que és donar l'esquena per enèsima vegada que els nois puguin fer alguna cosa més enllà que no s'hagin d'apuntar a un centre esportiu, pagar no sé què, no sé quant. Menéndez i Pelayo. Només el dissabte a la tarda. Perdó? Ara mateix està obert Menéndez Pelayo per fer... Sí, dissabte a la tarda. I aquí també està obert. Aquí hi ha pistes de... Aquí. Bé, és igual. Sobre el primer punt hi ha alguna pregunta? Fem tres, si us plau. Un moment, si us plau. Sobre el primer punt per aclarir, insisteixo, el dia 20 de juny, sobre el primer punt, si teniu preguntes, les podeu fer allà igualment. Per tant, si no és molt important, us emplaço a que ens trobem un altre cop el 20 de juny perquè ja us ho explicaran tot més i millor del que hem fet aquí. D'acord? Si de cas, després podem trobar-nos i comentar qualsevol aspecte, però insisteixo que el dia 20 de juny vindrà gent de que ha estat implicada directament en la redacció de la revisió de les normes de participació, i per tant qualsevol pregunta us la respondrà molt millor del que pugui fer jo ara aquí. Val? Sí, moltes gràcies. Per tant, sobre el passem al tercer punt de l'ordre del dia. Jo volia participar al... A veure, si hi ha una pregunta molt important, la podem fer, però molt greu, important. A veure, voleu continuar majoritàriament? Sí. Sí? Acabar. Doncs continuem. A veure, ha arribat la primavera. No, continuem amb els punts de l'ordre del dia, perdona. Val. A veure, sobre el pla de mobilitat que s'està fent, hem pensat doncs, que era important exposar la feina que s'ha fet fins ara i contextualitzar-la. El pla de mobilitat del districte s'emmarca dins del pla de mobilitat urbana de la ciutat,
que és un document que es va redactar, es va començar a redactar el mandat passat i es va aprovar també el mandat passat, i preveu tota una sèrie d'actuacions, com és el desplegament de la xarxa bus que s'està executant a hores d'ara, el desplegament de la xarxa carrils bici, i tota una sèrie d'actuacions que ens han de portar a assolir uns objectius concrets, que són doncs rebaixar el trànsit privat de cotxes, i motivar el canvi de mobilitat de les persones, de transport privat a transport públic, de motocicleta a bicicleta, per tal que la ciutat doncs els nivells de contaminació es rebaixin. D'on surt el pla de mobilitat? La feina que hem fet fins ara doncs parteix de les directrius del pla de mobilitat de la ciutat, del treball tècnic que s'ha fet, i també de sessions de participació ciutadana en què hem recollit diverses, bueno, les aportacions que des del punt de vista ciutadà doncs es creien que era important que es tinguessin en compte en el pla de mobilitat. El pla de mobilitat ara mateix està en fase de diagnosi final, és a dir, el que presentem avui és la diagnosi final de tots aquests elements, de les directrius, de la diagnosi tècnica, de la participació ciutadana, per encarar la següent fase, que ja és la de concreció de propostes. Per tant, presentem la diagnosi, és a dir, aquelles línies on creiem que s'han d'esmerar els esforços per concretar doncs mesures concretes. Les línies de treball són la mobilitat a peu, la bicicleta, el transport públic col·lectiu, la seguretat viària, la circulació i l'aparcament, i la distribució urbana de mercaderies, que també és un aspecte que genera conflictes en l'espai urbà. La diagnosi de les diferents elements que hem anat trobant doncs és que hi ha un volum de trànsit no adequat als entorns escolars. Hi ha moltes escoles que reben una afluència molt elevada de vehicle, de pares i mares que porten els seus fills a l'escola, i això genera doncs en determinats indrets doncs embussos. Hi ha la indisciplina, la manca d'aparcament. Els camins escolars en alguns àmbits no són segurs perquè hi ha voreres estretes o travessen vies de molt trànsit, i que per tant doncs hi ha un cert risc pels escolars. I la freqüència de pas a les hores punta dels autobusos, a causa d'aquest elevat trànsit que hi ha en els entorns escolars, doncs es veu en aquestes hores doncs encallat. Hi ha la baixa cobertura de transport públic en alguns punts, aquí a Galbany i al Turó i al Ferró, doncs hi ha la demanda veïnal de que es treballi per aconseguir una línia de bus de barri. Bueno, això és complicat, però ho estem treballant. El desplegament de la xarxa bus també genera doncs l'inconvenient dels transbordaments, però la xarxa bus té molts altres avantatges malgrat els inconvenients que genera. La freqüència de totes les línies disminueix, és una altra cosa que s'ha detectat, evident, perquè hi ha menys demanda, però també hi ha la raó del manteniment de la flota dels autobusos, que amb el seu ús diari doncs tenen un desgast important que en algun moment o altre s'ha de poder revisar per seguretat de tothom. Carrers, bueno, Vallvidrera, la zona de Vallvidrera és complicada perquè té molta giragonsa i en alguns punts doncs que podria passar l'autobús de barri doncs no hi pot passar. I l'ús de vies locals pel transport privat de ciutat, doncs hi ha afectació en alguns carrers que són usats pels cotxes com a dreceres i que per tant doncs tenen un caràcter de carrer que no haurien de tenir. La manca de seguretat vial, doncs també, perquè hi ha aquests carrers precisament que fan de dracera, en què els cotxes doncs agafen certa velocitat que no haurien d'agafar. La dificultat per la mobilitat a peu, com hem dit, hi ha determinades zones del districte amb voreres estretes que dificulten doncs la mobilitat escolar, però també veïnal, perquè hi ha aquí a Galbany doncs tenim molts problemes de voreres estretes que són usades com a aparcaments de motos, per tant doncs doble efecte.
I el transport de mercaderies, aquí també és un aspecte que el Pla de Mobilitat Urbana de la Ciutat doncs, també preveu amb el desplegament de tota una sèrie de punts de canvi de càrrega, és a dir, dels camions que porten les mercaderies, descarreguen a un punt determinat i a partir d'aquí vehicles de més petits doncs, distribueixen les mercaderies als diferents comerços. Això s'està començant a implantar a diferents llocs de la ciutat i aquí hem detectat doncs, que això manca i que per tant seria una cosa a estudiar en profunditat per tal de rebaixar el trànsit en aquest sentit. També hi ha un mal ús de les zones de càrrega i descàrrega i pel que fa a la mobilitat en bicicleta, evidentment aquí no hi ha carrils bici, que el que ens han de permetre és rebaixar la conflictivitat que hi ha en voreres en diversos àmbits i que endreçant doncs, l'espai urbà amb els diferents, amb els diferents sectors, doncs, això ens ha de permetre millorar el dia a dia de tothom. I a l'aparcament doncs, també s'ha detectat que hi ha una alta densitat de demanda en aquests aspectes d'aparcament. Els objectius serien bueno, una mica aquests, la mobilitat a peu, la circulació, l'aparcament, el transport col·lectiu, eliminació progressiva de motos en vorera, un aspecte que ja estem treballant, ja ho hem començat a fer amb el carril de serveis de Príncep d'Astúries, baixant motos i contenidors a les voreres i la intenció és estudiar al màxim aquells racons on es poden ubicar noves places de motos per rebaixar i per facilitar el trànsit a peu de les persones. L'increment de passos de vianants i millorar el repartiment semafòric per facilitar el pas de les persones. I com hem dit, hi ha tots aquests àmbits de que s'han de d'alguna manera regular l'accés en determinades zones perquè estem en un context d'alta contaminació a la ciutat i que per tant doncs, en determinats punts convindria potser fer restriccions d'accés. Bueno, és una mica un resum del que ja hem anat dient tot això. Val. Bueno, sí. Val. Bé, doncs, com hem dit, també el Pla de Mobilitat Urbana, una d'altra de les coses que preveu és la implantació progressiva de les superilles. El que passa que el Pla de Mobilitat Urbana de la Ciutat és 2013-2018. Acabarà el 2018 i, evidentment, totes les superilles a la ciutat no estaran implantades. Això és el que, idealment, en un àmbit pacificat i amb menys trànsit, és on s'hauria de poder arribar. El que passa que, com hem dit, hi ha determinats carrers del districte i del barri que sovint tenen un caràcter de via amb molt de trànsit que trenquen aquestes superilles. I per tant, amb el que estudiarem a partir d'ara, a partir de la diagnosi que hem fet, és implantar mesures que a poc ens vagin conduint a aquesta radiografia que, insisteixo, és un futur ideal a mig llarg termini. Sobre la xarxa bus també és un punt que preveu el Pla de Mobilitat de la Ciutat i que, com que el preveu, l'hem d'incorporar dins del nostre Pla de Mobilitat del districte. Però aquí el que volíem reflectir és que a l'esquerra és la situació actual de les línies convencionals i les línies ortogonals que hi ha actualment al districte, i a la dreta és el futur un cop s'hagin implantat totes les línies ortogonals i de la nova xarxa bus, més les convencionals que es mantinguin. La taula de sota el que vol reflectir és l'augment de cobertura territorial i la major proximitat de parades d'autobús al veïnat. Estem parlant, perquè s'ha fet un estudi
en què s'han posat s'han mapat totes les parades d'autobús i s'ha fet un radi de 200 metres i s'ha comptat la quantitat de gent que cau dins d'aquest radi de 200 metres. I ara actualment a Galbany tenim una cobertura de 7.000 persones que tenen una parada d'autobús a menys de 200 metres i amb la nova desplegament de la xarxa bus, 8.270 persones, és a dir, un 17% més de persones tindran una parada d'autobús més a prop a dins d'un radi de 200 metres. Per tant, guanyem cobertura territorial perquè hi ha línies d'autobús que passen per llocs on ara no hi ha autobús i la gent tindrà més a prop l'autobús. El tema dels carrils bici també està previst el desplegament, el que passa que això s'està treballant encara perquè els reptes tècnics que suposa encaixar els carrils bici pels diferents carrers és complicat i bueno, aquesta és la previsió. Hi haurà properament una reunió en què s'explicaran els diferents carrils bici. I aquesta, ja entrant més als temes de Galbany, doncs s'ha fet l'estudi, que també és interessant perquè no teníem fins ara, d'aquells carrers que tenen voreres de menys d'un metre 80, que és l'amplada necessària amb la qual doncs, dues persones poden transitar per una vorera amb tranquil·litat. Per tant, doncs aquí tenim aquesta radiografia que ens permet plantejar actuacions a futur amb més criteri. Una de les qüestions és tenir en compte aquells entorns on hi ha escoles per prioritzar precisament la seguretat escolar en el trànsit dels escolars cap als centres. Aquí, si el voleu explicar, ens acompanyen els tècnics de l'empresa Doimo que han fet, ens han facilitat totes les dades de les voreres, del nombre de motos que hi ha a les diferents voreres i bueno, aquestes diapositives que són més tècniques potser ens les expliquin ells. Hola, bona tarda. Bueno, en aquesta diapositiva el que s'ha fet és bueno, detectar quins carrers eren els que tenien més mobilitat elevada de vehicles i bueno, s'ha proposat que en aquestes vies hi hagi alguns elements reductors, ja siguin radars per detectar aquestes velocitats o elements d'aquests com vaivents perquè no hi hagi tantes velocitats. Això està per estudiar també. I bueno, també dir que amb les superilles aquestes mobilitats elevades també es reduiran, ja que les especificacions dels carrers evitaran també que hi hagi aquesta mobilitat que ara es detecta com elevada. Després, amb la fase semafòrica, pues, reduir les zones verdes perquè aquesta mobilitat també dels vehicles elevades pues, no es realitzi. Gràcies. Bé, el tema del bus de barri és el que hem dit. Hem transmès la demanda, estem recollint dades dels centres sanitaris per transmetre-les. El nostre compromís ha estat estudiar i el proper pas és intentar veure si hi ha la possibilitat, però que insistim, això ho recull el pla de mobilitat, segurament ho recollirà com una proposta a executar, però ara mateix la situació és la que és, que hem transmès les demandes i hem de continuar amb la feina de veure si en el futur és factible arribar a aconseguir un transport que ens apropi als centres sanitaris. El que comentàvem del transport de mercaderies urbanes, doncs aquí tots aquests punts són punts de càrrega i descàrrega, els punts grocs, que indiquen zones en què doncs hi ha comerç i per tant s'ha de fer la càrrega i descàrrega de les mercaderies. L'ideal és posar un punt, com a Ciutat Vella ja fa temps que funciona aquest amb notable èxit, i l'ideal seria trobar un punt al barri de Galbany, que podria ser a prop del mercat de Galbany, però això és
convindria estudiar-ho amb més deteniment, un punt que fos el més proper possible a tots aquests punts grocs per tal que el recorregut dels vehicles que porten les grans mercaderies i que després circulen els petits i distribueixen en més petit format els diferents productes, doncs sigui el més àgil possible. Aquest també és un tema que s'ha detectat, i és que a l'hora de tenir lloc pels residents de pàrquing a la zona de prop del Cap Adrià, doncs a veure si es pogués eixamplar una mica, és a dir, les zones verdes tenen zones de superposició, doncs eixamplar-la una mica per tenir més opcions pels residents a l'hora de poder aparcar, és així, oi? I aquesta, si la vols explicar, si us plau. En aquesta, la primera imatge que tenim aquí dalt, s'han localitzat totes les motos il·legals que estaven a sobre de les voreres aparcades, i la segona, hem fet inventari de totes les zones verdes i blaves d'aquí del Galvany, i també hem identificat totes les places que hi ha dels aparcaments públics. Amb aquesta diapositiva el que es vol fer és traslladar aquestes motos amb vorera a espais que es puguin aparcar, i a seguir traient pàrquing de zona verda o blava, perquè aquestes també hi caben en els pàrquings públics. Seria redistribuir les places. No eliminem, sinó que les redistribuïm perquè no hi hagi aquestes motos en la vorera i no afectin a la mobilitat dels vianants. Val. Sobre el... Hi havia una altra diapositiva que ens indicava... que ens indicava el dèficit d'estacionament residencial al sector més proper a l'Avinguda Diagonal i Travessera de Gràcia, que si la pots explicar, si us plau. No es veu gaire bé, però bueno, en el plànol que hi ha gran tenim identificades el dèficit d'aparcament. Les que són en vermell és on hi manca més places d'aparcament per a residents, que seria en el sector que ens trobem ara. I en la segona imatge de baix, que no es veu gaire bé, estan identificades totes les places d'aparcament segons la regulació que tinguin, ja sigui zona verda, blava o no regulades. Tenim que no regulades hi ha 27 places, de zona verda 1.700 i zona blava 732. I bueno, seria incrementar una mica les places de residents amb una regulació de zona verda i disminuir la zona blava. Aquesta seria la radiografia que hem trobat amb la feina que hem fet fins ara, i el que sí que m'agradaria d'alguna manera remarcar és la necessitat que teníem de fer aquesta radiografia, perquè fins ara no la teníem, i això el que ens permet, doncs, és tenir tot el context del districte, de com funciona, per tal de poder a partir d'ara, doncs, atinar el millor possible amb les diferents actuacions que tècnicament es creguin les més pertinents. És a dir, sense aquesta feina la posterior no és possible. Per tant, creiem que era interessant donar-vos tota aquesta informació, perquè és una feina que s'ha fet i que creiem, doncs, que calia compartir. Per tant, aquesta seria final l'exposició. Si hi hagués preguntes d'aquest tema... Déu-n'hi-do. De la meva actuació hi ha dues parts. Una positiva de cara a l'Ajuntament, que veig que es preocupen i que han fet un estudi, i bueno, efectivament és aquest l'estudi. Però potser abans de fer grans moviments hi ha coses molt senzilles, que jo les he fet a la fotografia, que les voreres són estretes, però justament aquí... aquest carrer, a més hi ha fanals. I els cotxes, que avui en dia n'hi ha molts de bessons, no hi passen. Avui jo amb el paraigües tampoc hi passava. Llavors, és molt senzill, perquè tenim una mostra més avall, on viu la família Maragall, que els fanals estan a la paret i, per tant, no fan nosa. O sigui, un petit detall que agilitzaria molt la situació. Llavors, un altre tema, que això potser és innovador, i bueno, com que a mi he passat la vida fent innovacions, potser aquesta... També aquí al carrer Brusi hi havia la Lletana, cada dia he fet les fotografies, resulta que
s'han pitjorat des de que se van estretar els carrils a Balmes. Tots els cotxes que arriben per via Augusta, que puixen pel carrer Aribau, quan arriben a Brusi, volen puixar Balmes amunt i és completament impossible. Queda saturat. És a més, cada dia, avui he pres fotografies durant 5 minuts i el greu és que les ambulàncies deuen anar cap a dalt, també volen passar per allà i queda col·lapsada. És una cosa que seria molt senzilla i estalviaria molts problemes. A més, el carrer Brusi, entre via Augusta i la de dalt, també hi ha cotxes aparcats. Ja entenc que és zona verda i que és necessari, però vull dir, potser hi hauria una altra solució, perquè clar, queda completament embussat. I a més, la sincronització dels semàfors, resulta que els cotxes arriben al carrer de dalt, es troben un semàfor, arriben a Balmes, es troben un altre semàfor, i vull dir, és contínuament una saturació de cotxes. La meva proposta era molt senzilla, provar de fer una petita rotonda a Balmes, a Balmes i via Augusta, perquè tothom arribaria allà, giraria, i els que puixen girarien, i els que van girarien. Potser és impossible, no ho sé, perquè a sota està el metro, els ferrocarrils, no ho sé. Llavors, són petites coses que jo estic detectant cada dia i veig que es podrien solucionar molt fàcilment. Llavors, la part negativa és que suposo que ja ho deuen saber. En l'any 1960, Barcelona era la ciutat més densa després de Calcuta. Barcelona només té 100 quilòmetres quadrats. Barcelona és impossible. Avui en dia, facin el que facin, és impossible de desitjar que la gent deixi el cotxe. S'han fet polígons industrials a la dreta, a l'esquerra, amunt, avall, la gent té d'agafar el cotxe forçosament. I per tant, o es busca una altra solució. A més, tenim el turisme. El turisme, ningú el vol aturar, però el turisme existeix. I per tant, cada dia hi ha més autocars. Més autocars. A més, ara resulta que s'han ampliat els autobusos i els autobusos cada vegada, quan giren, hi ha molts exemples, queden col·lapsats els carrils dels cotxes que van arribant perquè és massa gran. A mi em ve la memòria, jo he viscut al DF, és una miqueta més gran que Barcelona i se circula més fàcil que Barcelona. Vull dir, els autobusos són petits, allà en diuen peceres, són autobusos petits com els de barri. A lo millor en comptes d'un autobús tan gran, convé posar dos o tres més petits i amb freqüències més ràpides. Llavors, jo els hi desitjo molta sort, però cada dia hi ha més motos, només cal fer la fotografia de les motos que hi havia a via Augusta Brusi fa 8 anys i les que hi ha ara. S'han quintuplicat. Els cotxes, no sé quants. I després una altra cosa que a tots ens ha anat molt bé. Ara resulta que Amazon està aquí i el Corte Inglés també està aquí. I diu que entrega coses en 24 hores, en 2 hores. Està abarrotat Barcelona de cotxes. Molt bé. De repariment, vull dir. A veure, sí. Fem, intentem, si n'hi ha moltes, farem dos torns pel tema de mobilitat. Ràpid, jo només demano la remodelació del carrer Balmes entre Mitre i Plaça Molina. És impossible. Jo tinc el marit minusvàlid, no puc caminar. No el puc portar agafat del braç perquè no acabem per la vorera. I hi ha 6 carrils de cotxes. Hi ha un soroll insuportable. I han fet tot el carrer vostè, Balmes i perdó, els han deixat a nosaltres. Vostè ha escrit el paperet, no? Jo hi he escrit el paperet. Aquest, sí, això és després. És que jo estic demanant això fa molts anys. Em diuen està previst. Sí, està però ara estem parlant de temes aquests que està clar és que té a veure amb la mobilitat. És mobilitat, sí. És que no podem passar per la vorera. Està destrossada. Sí. És estreta. O sigui, és que no es pot passar. A veure, jo ja no sé a qui demanar-ho i com demanar-ho. De debò. El meu nom, Josep Maria Casanovas. S'ha parlat de les superilles, ampliació de ceres, motos en zones verdes. Tot això, què vol dir? Menys aparcaments verds, en general? Segona pregunta. Les bandes transversals que anem votant en segons quins carrers, em sembla que això és un perjudici pels conductors perquè no tenim per què anar votant. Jo crec que tenim dret a que la calçada sigui completament plana. Això d'anar votant penso que no és correcte.
I en tercer lloc, la pintura vermella que posen en alguns passos peatonals, jo m'he caigut diverses vegades i no m'he fet res de casualitat. Vaig escriure una carta a La Vanguardia, me la van publicar, amb una fotografia. Jo això trobo que no és correcte, no està ben dissenyat. Res més, gràcies. Molt bé. Les preguntes han de ser, sisplau, no potser tant el que ens afecta a la vida diària, sinó de la mobilitat en general, i que tinguin a veure amb les diapositives que hem presentat. Perquè per les preguntes del que ens afecta cada dia aquella cosa puntual, hem tingut els 15 minuts per fer la petició amb el paper. Per tant, agrairem per ser àgils en la sessió, que si ha de ser una cosa, després pues, la podem comentar en petit comitè i la intentem canalitzar. Llavors, sobre les diapositives que s'han presentat i de idea de la mobilitat en general que es pugui tenir, algú vol dir coses? Val. La meva és molt ràpida. Tot això és futurible, no? Tot allò que heu presentat és per un futur, no? És la diagnosi a partir de la qual sabem aquells punts on a partir d'ara hem de començar a plantejar les mesures més pertinents. Algunes són de més gran intervenció i unes altres són més petites i estratègiques. Vale. De manera que amb una petita intervenció potser solucionem bastantes coses. Vale. I perquè no solucionem problemes immediats, com per exemple com funcionen els autobusos que hi ha ara. El vertical 13 és un desastre. 20 minuts d'espera, ve el primer, s'emplena, i els 2 minuts baixa un altre. I 8. I no únicament passa amb aquest, passa amb unes altres, amb uns altres línies. Vull dir, solucionem aquests i tot això ja anirem parlant. Gràcies. Molt bé. Aquests nous agents d'Acció Cívica que veu presentar no fa gaire, vestits de vermell i que només es veuen al voltant de la plaça Catalunya, podrien fer-los servir també en el nostre barri per conduir controlar la sortida d'escoles, per exemple, com passa a Anglaterra, a Alemanya, després a vigilar els parcs, perquè crec que només ens toca un policia municipal per districte, no? De moment, del que està previst de proximitat. I en quant al tema motos i bicicletes, l'invent del carrer Balmes d'ampliar les voreres perquè s'aparquin les motos no soluciona res. Vull dir, no es tracta de duplicar que hi hagi més motos, es tracta d'eliminar-les. I l'única manera d'aconseguir... No dic eliminar-les del tot, evidentment. Però és a dir, és de controlar-ho, i perquè es respectin les normes, com passa, per exemple, amb el que jo estic admirat, és de l'èxit del control del tabaquisme en els locals públics, vull dir, i privats. Vull dir, la gent ho ha respectat a rajatabla, no sé si és que tenen por de les multes o què. Pues, si això es fes amb els ornis, o sigui, objectes rodants no identificats, i les bicicletes i les motos i tota aquesta sèrie d'artefactes, a base de controlar-ho, aniria molt millor. I el que sí crec que podria ser positiu és que a tot aquest entramat de carrers de mínima dimensió que hi ha pel barri de Galvany i d'altres barris pròxims, és fer el que s'ha fet a Gràcia o el que s'ha fet en altres llocs de les calçades de baixa intensitat, és a dir, a 30, i que les bicicletes vagin pel centre de la calçada, deixant les voreres lliures pels peatons, per les mares que van amb criatures, pels cecs. Jo tinc un veí cec a la casa del costat i pobre home no pot sortir de casa perquè amb el bastó és que se l'emporten. I hi ha una plaga de ciclistes que tenen pressa per arribar a la feina, que no és el cas del nostre barri, perquè de turistes no n'hi ha gaires, és que baixen a tota velocitat rossant les sortides de les porteries. I tu surts una mica despistat o amb pressa i segur que se't fumen a sobre. No? Llavors, jo crec, vaja, que això és puntual i que és necessari. M'agradaria saber, sisplau, del pla de les superilles, per quina superilla començarien o quines superilles volen unir i unificar. I després també m'agradaria, com ha dit la senyora,
el tema del carrer Balmes és urgent. O sigui, estem compartint amb una vorera ridícula, estem, o sigui, sembla una gincama anar amb una carrera de rodes. La meva cunyada és minusvàlida i de veritat que sembla una gincama anar amb una carrera de rodes pel carrer Balmes. I després també m'agradaria indicar que en els autobusos, jo soc usuària de la línia B-15, i moltes vegades passa el que ha comentat l'altra senyora, o sigui, la freqüència són 10 minuts, 13 minuts, 15 minuts, i després passen dos autobusos seguits. Llavors, bueno, aviam si es podria regular una mica. Sí, yo soy Juan Gallego y quería hablar un poco en general de la presentación. ¿Qué me ha gustado? Me ha gustado que hayáis hecho una presentación de forma global, viendo la movilidad desde todos los puntos de vista. Y eso es lo que me ha gustado. Por otro lado, creo que no se ha incidido en el problema que realmente tiene la movilidad, y es un problema de salud. Es decir, estamos en un distrito que es el segundo más contaminado de toda Barcelona. Y eso no es debido a los autobuses ni nada. Tenemos dos entradas de vehículos, que es la Vía Augusta, arriba, con la Bonanova, toda la gente que viene de San Cugat. Luego tenemos la salida de las Rondas y luego tenemos Mitre. Como no consigamos que ese flujo de vehículos se pare, aquí la contaminación va a ser cada vez y cada vez más. Yo los temas, dijéramos, individuales o de calles, creo que, bueno, hay que arreglarlo donde haya, pero creo que hay que hacer algo global para que, sobre todo, la contaminación baje, porque ahí sí no estamos jugando la salud. Soy Ana María Cortés. Bueno, habéis hablado de todo, pero hay un tema que yo, para mí, no es esencial, pero sí que es la Plaza Adriano. Aquello es, vamos, horroroso. Hay el CAP al lado. Los autobuses los tienen en la parada, pero no respetan ni el paso verde que hay enfrente del autobús, ni el paso verde que hay para bajar abajo, para bajar, dijéramos, a Mitre, ni el paso verde que hay de Plaza Adriano a Prats de Molló. O sea, que allí, el día que te enganchan 4 o 5 cada día. Después, a las 10 de la mañana, hay tantísima carga y descarga que tienes que decir, a ver, ¿por dónde puedo pasar? Y las motos ya te invaden. O sea, que aquello es horroroso. Y después la Plaza Adriano. Por favor, la Plaza Adriano es que no la han tocado, yo creo que desde 50 años. Que yo que lo llevo en este barrio. Allí han dejado las figuras de los niños y se acabó. Una de árboles. A ver, también nosotros somos... Hay perros, hay mucha gente incífica. Ah, sí, això no és mobilitat, eh? Però bueno, els gossos... Però veure, per la Plaça Adriano, que està al cap al davant, molta gent no pot passar. Tingues en compte que hi ha molta gent gran, que hi ha unes voreres molt estretes i no poden passar. Molt bé. Hi ha voreres estretes així per passar, amb els carrets i la gent gran. Molta gent gran no pot passar. Val. Tenim un casal de gent gran i tenim un problema perquè la gent arribi al casal de vegades. Increïble. Sant Gervasi és una muntanya. Hi ha uns desnivells horrorosos. Aribau fa una pujada increïble, Montaner fa pujada increïble, Sant Aló, Amigó. O sigui, com arriba de vegades la gent al casal? Què fem amb l'autobús de barri? Vale, què? Aquesta és la pregunta? És que fa tant temps, vull dir, que l'estem demanant, que pensava que potser ja tindríeu algun projecte o que podries contestar-me alguna més que valgui. No, és el que hem comentat, estem insistint. Em contestaràs ara. Ja ho hem comentat abans amb la diapositiva. Ah, o sigui que no hi ha autobús. De moment no. D'autobús, molt bé. Seguirem insistint, encara que podem anar a Collserola. Hi havia una última allà i tanquem aquest punt. Hola, em dic Cristina Pellicer i m'interessava pel tema de bicicletes, que a aquest barri doncs tenim molts pocs carrils bicis. Heu dit que hi haurà una reunió, però no heu dit data.
que no la sabem encara. Però és a curt termini o...? Ha de ser abans de l'estiu, pel que tinc entès, però potser no és així, però en principi ha de ser abans de l'estiu. Per exemple, la via Augusta sí que donaria, com uh-huh. s'està fent a molts barris, amb una banda, perquè les voreres ja són amples, de fer un carril bici a dos sentits uh-huh. i eliminar ja un carril a la via Augusta, que això ja uh-huh. potser ajudaria. Val. Molt bé. Doncs tancaríem aquest punt i bueno, algunes coses que han sortit, el tema dels autobusos i que fan acordions i que potser no van amb la freqüència desitjada, el que es pretén amb el desplegament de la amb el desplegament total de la nova xarxa bus, no només és posar les línies de bus que falten, sinó també actuar a la calçada amb mesures com són les seqüències dels semàfors per facilitar el pas de bus, també fer més carril bus per tal que no s'encallin els autobusos amb la invasió del carril per part de vehicle privat, i algunes altres mesures que facilitin el trànsit fluid dels autobusos. És clar que a vegades passa, però que en general les freqüències de les noves línies de bus sí que milloren les antigues i que puntualment sí que es poden donar. Bé, vosaltres... Sí. Bé, jo també sóc usuari dels autobusos i els uso... Bueno, deixem-ho estar. A veure, sí. Un moment, estic fent un retorn de les coses que s'han anat comentant. Els agents cívics tenim, a vegades en posem, la disponibilitat d'agents cívics no sempre és la desitjable, i a vegades doncs, sí que els tenim perquè són plans d'ocupació que els tenim in situ, ad hoc, els contractem ad hoc per fer determinades tasques, i quan s'acaba el contracte, doncs, fins que no torna a haver una convocatòria per fer aquests plans d'ocupació, doncs, per tant la seva actuació és temporal. Però sí que sempre els tenim presents per intentar fer el màxim de feines en aquest sentit. El control de bicis i objectes ornis, com ha dit el senyor, doncs recentment s'ha presentat una mesura de govern en què es detallen tots els diferents objectes que la gent fa servir, siguin patinets, siguin segways, siguin aquests elements amb dues rodes que la gent hi va a sobre i va per les voreres, doncs tots aquests vehicles de mobilitat personal, que tècnicament s'anomenen així, s'han classificat, s'ha determinat la seva velocitat potencial que poden adquirir i amb aquestes característiques es defineix exactament per on poden anar i com poden anar. Per tant, en el futur la previsió és que qui no circuli per on toca doncs, tingui una sanció. I per tant, el tema dels carrils bici també va en la línia aquesta, d'endreçar l'espai públic per tal que les voreres siguin per vianants i les bicicletes puguin tenir l'espai necessari per circular. Sobre la visió global del pla de mobilitat, és cert, aquí s'ha presentat el tema de barri més concretament, però si fem un pla de districte precisament és per tenir una visió global i tenir evidentment el tema de la salut sobre la taula, i si es desenvolupa aquest pla de mobilitat, una de les raons fonamentals és precisament perquè tenim una ciutat molt contaminada, tenim un districte amb una mitjana de vehicle privat molt per sobre de la resta de la ciutat. Estem parlant que aquí tenim 470 vehicles per quilòmetre quadrat, quan la resta de la ciutat són 350 vehicles per quilòmetre quadrat. I tot i així, tot i els 350 de mitjana de ciutat, estem al doble que Londres o París. Per tant, aquí tenim una densitat de cotxes i de motos. També us vull donar les dades que tenim 300.000 motos circulant diàriament per Barcelona i 100.000 places
de moto, de plaça en calçada de les motos. Per tant, tenim un repte en el qual precisament fem el pla de mobilitat de districte i concretament de barri per intentar doncs, encaminar de la millor manera possible molts d'aquests problemes. I sobre Balmes, si vols dir... Sobre Balmes, en concret el tram que s'ha parlat és el que hem d'iniciar la reforma, com sabeu, a final d'any. Que hem fet aquesta mesura provisional de guanyar, no? De baixar les motos, però el calendari d'obres, com sabeu, és que abans de final d'any comencem l'ampliació de les voreres i, per tant, la transformació. Per tant, dic que no tenim una mica més de paciència, però efectivament això està en marxa. No, que no vam voler esperar a l'inici de les obres per alliberar l'espai de voreres, perquè teníem queixes, efectivament, doncs, de les dificultats, no? De la mobilitat de molta gent. No només de les motos, també hi havia contenidors, el que vam fer és generar com aquest espai de reserva per col·locar-ho tot en allà, però estem en la redacció del projecte executiu, d'acord amb el calendari que vam presentar en el seu dia, que us el recordem, vull dir, el que estava previst és que a finals d'anys comencem l'obra, estem en planning, vull dir, estem en calendari, per tant començarem. Hi ha hagut diverses preguntes en aquest sentit. Hi havia alguna altra pregunta en escrit que parlava dels sentits? Això no, un cop estigui el projecte executiu, ja ho vam dir en el darrer plenari més avançat, farem una sessió per acabar de veure aquestes qüestions. I en algun lloc indicava que només hi havia un sentit, això no està decidit a dia d'avui, per tant, que aprofito per contestar-ho, no? Segur que no, o sigui, segur que són dos sentits, el que s'ha de veure és com... Ai, disculpeu, segur que és un sentit, el que s'ha de veure és quin repartiment en té en un tram. En altre tram, evidentment, no és d'un sentit. D'acord? Però vull dir que no hi ha cap novetat en aquest sentit, ho parlarem tot conjuntament. Jo crec que sobre Balmes tenia qüestions sobre l'estat de les voreres actualment, etc, però jo crec que ja queda contestat amb el que estàvem dient. Hi han sortit altres qüestions com la plaça Adriano, que comentava una senyora. A dia d'avui no estava previst fer cap intervenció en aquest espai, però com tots aquells espais que vosaltres detecteu ens dieu que cal intervenir-hi, doncs el que fem és prendre'n nota i mirar si podem com a mínim iniciar algun petit estudi ja per engegar la reflexió sobre quin tipus d'espai hem de tenir. No? Això ho fem regularment, és a dir, l'altre dia vam presentar doncs, totes el que són les inversions, és a dir, allò que és cert que farem obra en aquest mandat, perquè queden 2 anys de mandat, bàsicament, i per tant dona pel que dona, redacció de projecte més execució d'obra, però el que no vol dir que no continuem pensant i projectant tots aquells espais que trobem que tenen alguna dificultat, perquè si no és en aquest mandat, en el mandat posterior doncs es puguin dur a terme les obres de millora que siguin necessàries. L'autobús de barri, jo crec que ho hem comentat moltes vegades, ens estem insistint, fins i tot estem mirant el fet d'assumir des del districte part del cost, per tant en això estem, vull dir que també sabeu les dificultats econòmiques que tenim com a districte, vull dir que és... No, tot. Som perfectament conscients de la necessitat i per tant ja estem treballant i mirant fins a quin punt podem assumir una part nosaltres del cost, però som conscients i perfectament, sí, us ho agraïm a més el recordatori, però d'acord. No sé quins altres qüestions han sortit. Els temes de trànsit al carrer Brusi, que de parlar del senyor, que no sé si ha hagut de marxar. Sí, no? Bueno, en prenem nota en qualsevol cas per veure si efectivament hi ha hagut un efecte de traspàs de trànsit per l'operació de Balmes. Parlarem amb Guàrdia Urbana, mobilitat, li podeu traslladar o podem incorporar en el propi estudi, no? Si és que no ho teníem ja de mobilitat. Hi ha hagut un tema d'acabat de pintura de la calçada, no? Bueno, ho mirarem, que efectivament si hi ha aquest problema, doncs... també en prenem nota i ho traslladarem. Sobre línies d'abusos, freqüència, etc, ja ho ha comentat el Joan Manel, és un sistema que s'està implantant i efectivament doncs, entre el canvi de l'hàbit d'un sistema a un altre i que possiblement encara falta de rodar, doncs possiblement hi ha algunes disfuncions que s'han de mirar de millorar. Respecte a superilles, no hi ha previst implantar cap superilla en aquest mandat, en aquest districte, per tant això continuarem treballant. En qualsevol cas, el criteri del regidor d'aquest districte al voltant de les superilles doncs és que hi ha on sigui amb teixits més antics, o com s'ha parlat aquí, no? Aquelles parts del districte que tenen un teixit antic amb calçada petita, etc., té sentit plantejar això.
En altres zones, doncs, en principi, no en són partidaris. Per tant, en tindrem ocasió, suposo, però no hi ha previst la cap mena d'implementació en aquests dos anys que queden de mandat. I pel que fa a carrils bici, doncs, efectivament, té uns efectes positius i té uns efectes negatius, i en cada cas s'ha d'estudiar. En algun cas s'ha parlat, no?, de l'implementació, si suposava la supressió d'aparcament, etc. Bueno, doncs cal veure, en cada cas, no? L'altre dia va sortir un cas del carrer Ganduixer, si no recordo malament, que hem d'acabar de mirar. Bueno, totes aquestes qüestions que no diuen les hem recollint i anem mirant un a un quina és la solució òptima que es pot donar. En qualsevol cas, el Jaume també ha comentat que hi havia una data concreta per parlar d'això, que era abans de l'estiu. Si en quan tinguem aquesta data, doncs us la traslladarem. No sé si hi ha cap cosa més. Heu preguntat? Sí, m'he descuidat alguna cosa? Jo volia preguntar una altra cosa. Ah, val. Això... Només comentar que si poguéssim incorporar a la web del districte alguna informació correcta d'alguns projectes concrets que tiren endavant, sí, seria molt positiu. Per cert, doncs, perquè, per exemple, poso com a gent. Sí. El tema de Balmes fa mesos que no sabem res. Et puc assegurar que des de l'última vegada que vau dir, doncs ho vam creure tot i la cosa és veritat, que això tirava endavant i tal, fins avui, s'està coent per darrere una quantitat de comentaris, alguns polítics intencionats o no, dient que no es fa res, que s'ha tirat tot enrere, que tirant, no, que tirant al carril, tirant les escombraries i tal, i està de resolt. Vull dir que si hi ha coses certes, que són un petit, dues línies, que per el projecte de la plaça tal o del carrer Balmes continua d'acord amb el programa previst i tal, només dues línies, seguir tenint una quantitat de comentaris extraordinaris, alguns d'ells políticament intencionats, que a mi no m'interessen, però crec que aniria bé això. Precisament en aquest sentit, el darrer plenari del districte, el que vam fer és un seguiment projecte per projecte i, no, per especificar la inversió que estava prevista, el calendari, etc. I no va sortir cap tema que anés endarrerit, al contrari, vull dir que jo crec que anem en calendari en tot. Però bueno, que sí. El que intentem amb BIMSA, que és l'empresa, com sabeu, que gestiona els projectes i obres, és que cada vegada s'informi més a través d'aquest portal. Però bueno, si cal, doncs comentarem a veure si hi ha la possibilitat a través del mateix districte. Sí. S'ha escrit paper? Sí. Val, molt bé. Molt bé, Núria Rius. Molt bé. Bona tarda a tothom. La meva pregunta és, jo vaig molt a Can Castelló. Resulta que van arreglar, vaig ser la primera que vaig agafar firmes per poder arreglar lo dels gossos. Hi ha un lletrero a l'entrada que ho posa, els gossos lligats. Els gossos lligats, heu fet un jardí preciós. Ara, com que les tanques són d'un plàstic que es trenca, llavors, si ara anéssim tots tres cap allà a veure-ho, veuríeu de 18 a 20 i 22 gossos barallant-se tots per damunt, han arrencat tota la gespa i, escolti, sembla mentida que s'hàgiu gastat tants diners i que estigui la cosa com està. A part, al Can Castelló hem demanat un autobús perquè som molta gent gran. Jo m'han posat un marcapassos fa un mes i perquè no podia caminar, m'ofegava. De Guillem Tell que visc fins a aquesta línia nova de que és línies rectes. Bé, tinc d'agafar el 27 fins a Diagonal, el 13 fins a la plaça d'aquí dalt de... No sé com se diu, bueno, és igual. Quan s'acaba el metro del Tibidabo. Llavors tinc d'agafar a l'H6 fins a arribar a Sarrià. Que si jo tinc d'anar al casal de Can Fàbriques, que hi vaig a Alemany, doncs tinc de fer tres transbords i tarden d'un quart d'hora a 20 minuts cada un. I no l'agafim dissabte perquè és mitja hora, tres quarts. Això és el que jo agrairia, que sobretot vegin això dels gossos, perquè és un... M'he queixat, els he fotografiat i em diuen que em demandaran a mi. La senyora caporal de Sarrià, vaig tenir una entrevista amb ella, vaig parlar també amb el senyor Pizzarello, bueno, el que vulguin i més, però es veu que no, per més firmes que tinguem no hi ha res a fer. I l'autobús del barri el necessitem com el pa que mengem. Molt bé, gràcies. Val,
Llavors, algunes preguntes d'aquestes del paper ja s'han fet. La Manuela Anguita ja l'hem comentat, el B13. I llavors, quines? Quan es tanqui Sagnier i es converteixi en un casal de grans, desapareix també una activitat infantil que es diu la saleta. Perquè, clar, ens estem quedant sense protecció als grans i als petits. No, la saleta es trasllada a Vilaurània. El problema de la saleta aquí és que hi havia, l'espai era reduït i hi havia sobresaturació també de demanda, i amb la nova ubicació a Vilaurània doncs se solucionarà, o sigui, es donarà més sortida a la demanda actual que hi ha. I quatre línies o fer cinc cèntims de la figura que ha estat el responsable de comunicació democràcia activa, responsable de democràcia activa. Acabo de llegir-lo. Què és això del responsable de democràcia activa en el barri? Que s'encarregarà, gairebé serà com un mag i solucionarà tots els nostres problemes. Això on ho he llegit, això? Ah. Té a veure amb les normes de participació i es crea la figura i s'encarregarà de tot. De tot. El que es refereix és l'equip de gent, de persones que han intervingut en la revisió de les normes de participació ciutadana i també que estan darrere de la implementació del web decidim.barcelona, que és el web a partir del qual doncs, els diferents processos participatius que s'engeguen a la ciutat doncs, es penja tota la documentació perquè es pugui consultar i llavors també tota la traçabilitat de cadascun dels processos que s'engeguen. Per tant, és el nom d'un dels departaments diversos que hi ha a l'Ajuntament. És que la lectura meva és que és una persona. Bueno, aquesta persona és un tècnic que treballa amb l'àrea de democràcia activa estretament amb el districte per tal d'agilitzar els processos o els òrgans de participació com és el Consell de Barri o els processos que puguin engegar-se de participació ciutadana. És una persona que el que vol és facilitar que la ciutadania tingui un paper més actiu dins dels afers de l'Ajuntament. Però perquè si ja som aquí, és a dir, perquè multipliqueu figures i no solucionem problemes, perquè ja som aquí participant. No, perquè s'incorporen nous processos a través de les normes de participació ciutadana que no estaven inclosos fins ara, com és el tema de la iniciativa ciutadana que permet obrir tots els canals que hem previst, i el mateix procés de la iniciativa ciutadana requereix un procés de vigilància perquè es desenvolupin totes les garanties. Per tant, un cop feta la iniciativa ciutadana, s'obre un altre procés, que és el de procés participatiu, el de consulta ciutadana o el de proposició de punts de l'ordre del dia en els consells de plenaris, i aquestes dues fases requereixen de persones, de personal que vetlli perquè es desenvolupin amb totes les garanties i sense cap mena de frau. M'he explicat? Vull dir, hi ha d'haver una persona perquè hi ha uns nous òrgans, unes noves... Una altra parada d'autobús entre... Després en parlem i anem avançant amb els papers, sisplau. El casal Sant Ildefons del bus de barri ja està, ja l'hem... Bicicletes a les Eduard Villa, bicicletes voreres, següents, també anem... Ho hem comentat. Ara tinc una cosa d'això. Com ho dic? Comentar-lo del mercat de la Baixa.
per solventar-lo al mercat de Galvany, el que es podria fer és que tot el recinte interior fos de càrrega i descàrrega. I els vehicles particulars que van per fer quatre recadets i deixen el cotxe allà paguessin la zona blava, que es podria ampliar entre les 2 i les 4 de la tarda, perquè també llavors arribes a dinar i no trobes lloc, perquè la gent no paga i treu el cotxe del pàrquing i el fica a la zona blava. Llavors, solució, fer pagar de 2 a 4, llavors tothom hi hauria moviment de canvi de vehicles i els que van entorpeixen l'entrada i sortida del mercat no passaria perquè no podrien aparcar dintre del mercat. O sigui... Bueno, aquest és un punt que veiem que hem d'estudiar, vull dir, gràcies, vull dir, el tenim present, eh? Sí, sí. El tema de carrils bici, Cristina Pallissell, també l'hem comentat, plaça Adrià també, equipaments, Toni Molís, sí. A veure, una mica per parlar sobre això de garanties de la participació activa, de la democràcia activa, no? El senyor regidor, amb l'informe que vau presentar amb el passat Consell de Plenari, s'iniciava amb el pla d'equipaments. Just en el primer punt, que no es va llegir, parla del procés de participació i diu, textualment, agafat de PowerPoint, l'elaboració del pla d'equipaments s'ha tingut en compte les peticions del veïnat, associacions i entitats dels diferents barris del districte que han manifestat els seus interessos i necessitats en els consells de barri, aquí, les comissions de seguiment, on jo hi vaig formar part, i la resta d'òrgans de participació. Això no és veritat. En la comissió de seguiment del Consell de Barri del 22 de febrer, que aquesta sí era present, se'ns va informar com una decisió tancada i definitiva que el barri perdria Sagnier com a centre cívic. En realitat ja ho sabíem, ja estàvem informats, per exemple, per la publicació en el Jardí, on des del govern es deia que passaria a ser un casal de joves en la seva totalitat. Mai vam ser consultats. O sigui, una comissió de seguiment és un òrgan consultiu. No vam ser consultats, com hauria de ser en una democràcia participativa. I bé, trec el tema de Casa Sagnier perquè a l'hora del dia no hi és, però deu saber que a partir de finals del mes que ve, de juny, això deixa de ser un centre cívic i deixa de ser un casal d'infants, perquè això sembla que s'ha passat per alt avui. No? Abans, des de la comissió de seguiment, vam intentar fer aportacions al PAT i no es va parlar de perdre la Casa Sagnier i quedar-nos en mig centre cívic en un barri tan gran. El que ens queda serà el de Can Castelló en funcions de casal de gent gran, la gent gran que encara té forces per arribar-hi. Nosaltres demanàvem equipaments per fer teixit social per sota Via Augusta. I en el passat mandat, doncs, bueno, això ho hem parlat, ens va arribar a Can Ferrer, però recordem-ho, és a canvi d'algú, no es ve de gratis, ve per un increment d'edificació en l'edifici que ara no hi comptem gaire, però allà creixerà un gran edifici que ens ve d'un altre barri també. I llavors, bueno, com ara cal fer, es troben allà un espai i cal fer alguna cosa, fan aquest jardinet, que com s'ha vist, si no m'han contestat, només farà una primera fase amb aquest mandat i la segona fase ja veurem què, igualment com no sabem què es farà amb el reste d'edifici. Tot això no se'ns ha preguntat. Can Ferrer, com s'ha dit aquí, s'ha dit anteriorment, la presentació aquesta l'hem vist com 3 vegades. I clar, vull dir, i tot plegat serà per algo que es començarà al novembre, que durarà 6 mesos i que és netejar allò i fer un jardinet. Vull dir, això no tenim la sensació d'actuació, no tenim la sensació d'inversió. Llavors, us penseu que podeu fer creure que participem en organismes? Jo he deixat de participar a la comissió de seguiment perquè heu considerat que no se'n consultava, se m'informava. Per rebre informació en tinc prou amb llegir-me al Jardí de Sarrià, al Jardí de Sant Gervasi. Ja en tinc prou. Vull dir, no necessito anar a perdre el temps en un lloc així. Vull dir, què es penseu amb aquestes campanyes, amb aquesta figura, amb aquests dinamitzadors professionals de participació, quan realment nosaltres sabem participar i sabem fer iniciatives, sabem fer plataformes i tot plegat, no? Jo, i no us sorprengueu de la poca participació, per exemple, de Llosa de Sarrià, i que tots s'acaben enfadats. Subestimeu els ciutadans. Jo, per exemple, aquesta experiència de comissions, de coses d'aquestes, per el tema del reglament de participació ciutadana, i vaig estar a Orlandall una tarda. I en aquell punt no es va parlar, no es va dir res sobre que el Consell de Barri només s'arribaria a fer un cop a l'any, com ara esteu proposant vosaltres. Evidentment es podria canviar, poder el barri es farà d'una altra manera, el districte podria s'arribar a fer d'una altra manera, però un cop a l'any un Consell de Barri és molt poc. Aleshores,
tinc dues preguntes. En honor de la veritat i per la vostra credibilitat, rectificareu les referències a la participació amb el document de pla d'equipaments, aquesta primera part que vaig descobrir, que no és certa? I després, la segona pregunta és, quina participació tenen els veïns del barri en el desmantellament, instal·lació i gestió del centre cívic i casal d'infants, que ara està aquí, a Can Sagnier, a un altre barri? Quina participació tenim nosaltres? Gràcies. M'agradaria fer una apreciació. Primer, no és cert que aquest PowerPoint de Can Ferrer s'hagi vist tres cops, perquè és la primera vegada que es presenta públicament. Se n'han presentat d'altres, però no aquest. D'acord? No era aquest. Segona, el tema de Casa Sagnier respon a un procés llarg. La previsió inicial era que aquest equipament fos destinat a equipament juvenil, com es preveia en el Pla d'Equipament Juvenil 2008-2015. El que fem simplement és, va ser un pla d'equipaments aprovat en mandats anteriors al qual donem compliment. Per tant, atesa la demanda d'espai per joves que hi ha aquest districte, tenim l'Institut Montserrat, tenim l'Institut Menéndez Pelayo. A més, teníem una sèrie de problemes de saturació d'espais aquí al centre de Casa Sagnier per les diferents activitats que s'hi desenvolupaven, que amb el nou centre cívic de Vila Urània, doncs la cosa s'esponja i es va fer aquí un centre cívic per intentar incorporar el màxim de serveis atesa la manca d'equipaments que hi havia. Ara que tenim una nova possibilitat d'un nou equipament a 400 metres d'aquí, doncs creiem que val la pena solucionar molts dels problemes de logística que hi ha aquí per donar un servei millor a Vila Urània, que està, insisteixo, a 400 metres d'aquí, i fent un radi des del Turó Parc fins a Vila Urània, la distància és gairebé la mateixa de Vila Urània a Casa Sagnier. Potser en el sentit de proximitat és més fàcil perquè està més pla, és a dir, no hi ha tanta pujada. Que no s'han tingut en compte les peticions veïnals és mentida, perquè en el procés de redacció del pla d'equipaments constantment estàvem pendents de les diferents necessitats que hi ha i que hem anat rebent al llarg del temps, i al final hi ha tota una taula en el document que es va presentar en el passat plenari en què es dibuixa el panorama futur a curt, mig termini, i aquest quadre sí que preveu, doncs sí que té en compte les diferents peticions que es tenen, no només aquí sinó a la resta dels barris. I el tema de participació, vull dir, donem compliment a un pla d'equipaments que ja hi havia per solucionar tota una sèrie de deficiències i de mancances i de dificultats en el treball que es trobaven els gestors del centre cívic. Val. Passem, continuem amb les preguntes. La Concepció... Fem rèplica, però és tard ja. A veure, jo la paraula mentida no l'he dita, però sí que dic que no era certa l'encapçalament aquell per unes raons objectives que he dit jo. Amb la comissió de seguiment no es va parlar d'això a nivell de consulta, només es va informar. És cert o no és cert això? Això és cert, sí. Bé, doncs aleshores partim de que aquest encapçalament és fals, per no dir mentida, que jo he dit veritat amb això, i per tant s'ha de rectificar, perquè si no esteu difonent una publicitat falsa amb un document que està penjat en un lloc públic, un document signat per l'Ajuntament. O sigui, aneu al tanto amb això. Molt bé, molt bé. Concepció Malagarriga, temes de Pas Zebra, carrer Francesc Valls, no? Els gossos... Ah, que en Castelló no. Tu vols contestar? Sí. Que és la Núria? Sí.
Ha comentat el tema de Can Castelló i els gossos, no? Sí, aquest, aquest és un problema que tenim... Sí. És el mateix problema que tenim al Turó Parc. Aquest és un problema, el dels propietaris incívics de gossos. A més, la gent que hi va per allà no és del barri. Bueno, la normativa el que diu és que dins d'aquests espais tots els gossos han d'anar lligats. A... Ja, hem de fer... Sí. Que està veient el que està fent aquest gos? Pues es revolcava a damunt de l'heura, que havíeu plantat tot d'heura, sí. Pues a dintre, dant voltes per dintre, rascant-se, mira, i a l'amo mirant-s'ho i sense dir-li res. Jo ja no sé com es té de fer això. No. Inclús un dia vaig parar una patrulla i que vinguessin a veure-ho. Diu, miri, diu, ara ho hem vist, diu, però esclar, diu, ens aniria a trucar cada cop que estan aquí. Diu, per la mort de Déu, jo no faig de vigilant, vinc a classe. O sigui que bueno. I després hi ha l'autobús, que com jo, a mi m'ha posat un mal. Jo fa uns anys que vaig a Can Castelló. Doncs anava quasi 6 o 7 coses, feia 6 o 7 activitats diferents. Però com que ara hi ha tanta gent, ho fan a sorteig. I un cop et toca pintura i al cap de 2 anys et toca tornar-hi. O sigui que... Així es va. I ara veig que bueno, la villa aquesta que ara obrireu, Ucrània, o Urània, pues està al costat, nada menys abans era el col·legi Platero, que jo tinc 6 fills i tots 6 van anar allà. I com que un tio era d'arbitris de l'Ajuntament, ens van donar una altra escola per seguir, que era l'Arcoiris, i allà van acabar. Que hi ha la Terribas, que també era companya dels meus fills. I també anava al mateix col·legi. D'acord. Disculpi, li puc dir res, dues cosetes. Miri, sóc usuària també de Can Castelló, em dic Mònica Llobet, sóc la vicepresidenta en aquest moment, i els meus pares també són usuaris, i a més sóc amant dels animals. D'acord? Aleshores, també li puc dir que pel fet que sóc usuària, potser vaig a Can Castelló amb hores que vostè no hi va a classe. És possible, no coincidim. Disculpi, em deixa acabar, si us plau. Amb la qual cosa he observat que no són només els gossos de propietaris incívics els que corren per la gespa. Hi ha criatures que corren amb els patinets, que també juguen a tirar-se doncs, trossets de coses que arrenquen i que els pares no els hi diuen res. I que si tens la desgràcia de dir-los res als pares, et diuen que de què vas. Amb la qual cosa també penso, tots hi hem de posar de la nostra part, els espais públics són de tots, el que té gos ha d'educar el seu gos, el que té criatures ha d'educar les criatures i al final tots hauríem de poder gaudir de manera conjunta, és a dir, l'avi o l'àvia que baixa amb el seu gosset al parc, la persona que va fer tai chi, tothom, perquè els espais són de tots. I això és una tasca que hauria de començar des de les escoles, amb les criatures, ensenyar-los el respecte per l'entorn, pel medi, per les persones grans. Però si ara tenim d'esperar sí, que la gent creixi, que hagi d'après a passejar el cos. Jo tinc un 14 anys un gos,
i mai a la vida mai se m'ha ocorregut fer-ho en aquesta sí, sí. I en tinc un altre de petit que no sé, que és el meu fill, i no el deixem a les que vagi a les parets, camina pel carrer i s'ha acabat. Molt bé. I si no, el traiem el diumenge a que pot. El tema el tenim detectat, el que passa que posar-hi la solució definitiva és complicada, perquè bueno, és un tema com el de les motos, que és difícil de, i a poc a poc intentem posar-hi remei.